que hem recaudarem avui per Sant Jordi estarà destinat a una excursió que farem al prelaboral i al CIR de Femaret. Tenim roses de sabó fetes a mà, tenim imants personalitzats amb rotulador i rotuladors de color, i tenim tasses també personalitzades amb un drac o una princesa y amb una frase. Que las tazas le hemos hecho a un rotulador de color negra y las chapes pues le hemos hecho a una máquina de chapas y los jabones le hemos hecho a glicerina que están recicladas del año pasado y los jabones también. ¡Feliç Sant Jordi!